Que se n'ha fet de València i dels Sardins? Que se n'ha fet de Xàtiva la Vella? De cadascuna de les ciutats que nodrien i eren pilars de l'Al-Àndalus? Així plorava a Bulbacà la pèrdua de Xàtiva a mans de Jaume I. Era el segle XIII. Estes terres havien estat ocupades pels musulmans des de les primeries del VIII. L'antiga Saití ibèrica, aquella digna saeta vis Augusta de l'imperi romà, es convertia amb els àrabs en un centre econòmic cabdal. Prosperava la indústria del paper i la tèxtil, el comerç i l'artesania. I sobretot, Xàtiva esdevenia centre cultural. Eren els dies en què Ibn Hazm, de Còrdoba, escrivia el seu tractat sobre l'amor i els amants, El collar de la coloma. Potser recordava Còrdoba arrecerat a una falda del castell. Als seus peus, una ciutat en la que encara s'havia de decidir qui escriuria les principals pàgines de la història del País Valencià. Xàtiva posseix un patrimoni inabastable, que en realitat pertany a cadascú de nosaltres, a tots aquells que arribem per rellegir en cada monument, en cada carrer, l'estima al poble valencià. La ciutat de les Fonts esdevé així un doll inesgotable per a qui vol saber, per a aquell que, com nosaltres, busca un passat on reconeixer-se. Deixarem que en la recerca ens acompanyi la música de la societat musical La Primitiva Setavense. Amb ella us desvetllarem alguns secrets d'esta ciutat. Durant l'època foral, és a dir, l'època entre Jaume I i Felip V, va ser la capital de la governació que se dia d'allà de Júquer fins al riu de Xixona, que comprenia pràcticament el que és el sud de la província de València i el nord de la província d'Alacant. Esta governació es va intentar restaurar també durant el segle
d'Àneu, quan en la primitiva divisió de províncies, a part de les tres que ara coneguem, va existir la província de Xàtiva, que agarrava aquest territori, que avui en dia pues, diuen, volen anomenar-la les comarques centrals. En època de Felip V va resistir contra els borbònics i això va fer que Felip V va ordenar que se cremara la ciutat. Per això ens diuen els de Xàtiva socarrats. I per això nosaltres teníem el retrat de Felip V penjat cap per avall en el museu. Després d'aquest moment, el rei li va posar el nom de Sant Felipe i pràcticament va ser el causant de que anara perdent importància a la ciutat. És a dir, que si no haguera sigut per la crema de Felip V, probablement en aquests moments Xàtiva seria la capital d'una quarta província. Ha sigut també la pàtria dels dos papes, Calixte III i Papes Borja, Calixte III i Alexandre VI, del pintor Josep de Ribera, l'Espanyoleto. I respecte a la música, podríem dir que era famosa la ciutat en l'època medieval perquè en la moreria n'hi havia molts joglars que eren contractats per els reis cristians del moment, que havien mantingut la música musulmana que ells coneixien d'abans de la conquista. Cobrir els orígens de la primitiva retrocedint fins al començament del segle XIX. El primer referent d'una agrupació musical apareix el 1813. La van deixar al carrer per celebrar que Xàtiva era capital de província. Aquell grup seria la base del que actuava a la Fira d'Agost del 1868, dirigit per Antonio Torres Caballero, un dels mestres que esdevingueren fonamentals al seu naixement. En el nou segle, destaca a la presidència en Vicent Tormo Castelló. La música vella va ser la seva obra i inspiració. A ella va entregar la seva vida fins l'últim moment. Abans de morir, el 1919, signava uns nous reglaments per a la societat. Deixaven escrit el nou camí. A la primitiva setavense li esperaven etapes de grans èxits, com els que aconseguiren amb Fèlix Soler i Ramon Aranda, o ja en la postguerra amb Francisco Climent. Un ascens brillant que l'ha situada als llocs més alts de la música de banda. L'antiga tradició musical de Xàtiva arriba avui als més menuts tutelada per les societats musicals. L'escola de la primitiva anà creixent a recer dels èxits, però també de la necessitat de fer perdurable la seva cultura. Ha nascut de l'esforç i la dedicació de persones com Ramon Fayos al segle XIX o en Salvador Pérez Fabra. És fer impossible que els xiquets d'avui, com aquells primers, s'eduquen en la llibertat de la música. Però, a més, la música vella els ha ofert els millors mitjans per a la seva educació i la possibilitat de formar part de la banda juvenil.
El objetivo fundamental de una banda juvenil, evidentemente, está en la formación y en el aprendizaje de manera colectiva. Pero cuando apleguen a la banda, pues ya tienen una cierta formación y pueden aportar más calidad, si cabe, de la que ya tenía, por lo menos igualarla. Una persona que estudia música, pero siempre el fet de estudiar, vol dir que ya tiene una educación musical. Y eso significa que será una persona molt més educada y molt més culta, y eso es importante. La finalidad que tenim els músics es poder demostrar la banda de un públic. Y evidentemente eso también se va enseñant poquet a poquet desde que entren en la banda juvenil, los primeros concerts que realicen. Nosotros fent ritmes en palmes. Sí. Y siempre hay alguna palma que se escapa y es como se sento xerriure. El mestre fa, pum, ya has acabat. Una cosa així, de risa. I és com, i ahí mos ho passem molt bé. Pues un amic i jo que li diuen Aitor, vam entrar i pensàvem que ràpidament entraríem a la banda i no va ser així. I vam estar 3 anys esperant i 2 per a que ens donaren l'instrument, va ser dur i es va agradar molt. Jo volia primer el saxo o el clarinet i no n'hi havia res. I pensant que encara estaria així amb el tio Víctor, doncs vaig agarrar la percussió, vas començar a agradar molt i vaig començar a tocar moltes coses. És ara el primer any que estic en la banda, toque poques coses, però és molt divertit. Y encara que fa un poquet tard per la nit, però tot passes bé. I entonces podrem tot aficionats. Un treballador d'obrer, l'altre de fuster, l'altre de llavoror, l'altre de fàbriques. I clar, pues, anem pues, quasi més per afició tots. No és que avui pues, van conservatoris, van tots a estudiar avui. Me pareix molt bé perquè la música és molt bonica. Hi ha molts que són professionals, hi ha molts que no són professionals. Perquè tots no puguem ser professionals. No m'hem estudiat en conservatori ni en res. Han fet el que han pogut. I això és la pinya que ha dut a les societats estes avant. La música m'ha donat moltes alegries, perquè m'ha a tots els agradat. La meva dona siciliana, la meva filla siciliana, i músic, vosaltres també, jo també, així era que entrem a casa i quan hi ha una jota, hi ha una valenciana, però ja tocant un passoble, sempre ja tocant d'alguna cosa. Jo ara, en l'actualitat, dono classes en la societat, dono classes de primer i segon de llenguatge musical, és a dir, els xiquets que comencen, i la veritat és que és molt fantàstic. Els xiquets són algo maravillós. Mai esperes la espontaneïtat dels xiquets, és algo maravillós. No saps per on mai te van eixir. N'hi ha dies que estan molt callets, n'hi ha dies que no callen, i és molt bé, molt bé. A poc a poc anem introduint-los i diguent-los que l'estudiar música és un bé. A part d'estudiar, pues, la música serveix per a relaxar i serveix un poc d'expandir-se de les activitats quotidianes del col·legi, l'anglès. Ho fem d'una manera divertida, amena, perquè no avorrisquen i damunt deprenguen alguna cosa.
ballos comenzar, pues eso, por mediación de unos amigos, de cuando eran chiquets, sobre el año 68, se apuntaremos al solfeo, y lo que suele pasar, unos se queden y otros pues no continúen. Y hasta ahora, pues en casa así. La música supone muchas cosas, porque primero que te relaciones con muchas personas, después te abren muchas puertas también. Coneixes molt, porque normalmente ixes, ¿no? Cada que no ixes molt, pero de vez en cuando ixes, ¿no? Entonces, pues, te dona, es una puerta oberta a muchas cosas. O sea, después te integra más en la sociedad, o sea, es por eso que coneixes a muchas personas y cada uno tiene unas ideas, tiene un sistema de viver y todo eso, pues, no sé, a uno parece que lo emplea. Cuando yo voy a entrar de directivo, la societat, els músics, el 90%, eren músics per vocació. Eren treballadors que no tenien més ambició que ser músics sense altre d'això. Només que era la nit d'ensayo i quan hi havia concerts, provessons i xarangues i prou. Manté lo que vite. El 10% era aquell que era en el menor que volien dedicar-se professionalment. Avui ha canviat això com del cel a la terra. O sigui, avui és al revés. El 95% són que entren a la música ja pràcticament per fer-se professionals. Jo me'n recordo de músics molt vells en aquella època que treballaven 10 i 12 hores en el camp, en les fàbriques, tot això, i encara se'n venien, que tenien que alçar-se a les 6 del matí i encara venien a ensallar el dia de la nit d'ensallo. I els directius, els que no eren músics, ens agradava tant la música i tenien tanta d'això, que mentre la banda ensallava, entonces nosotros fèiem campionats de domino o de cartes mentre ensallava la banda. L'èxit d'una societat musical depèn també d'aquells que amb una tasca constant i de vegades poc reconeguda dediquen el seu temps a buscar recursos. Pues les Sicilianes és un grup de dones i xiques que fan moltes coses, fan soparets, fan funcionetes, en fi, de tot, i trauen això, una siciliana que se diu la Siciliana Major. Entonces, enguany ha tingut jo l'honor de que me tragueren a mi, enguany no, l'any passat, i soc molt feliç. La societat complís 100 anys des de la seva fundació, i clar, anem a tindre un any, el pròxim any, va ser molt extens en actes per commemorar els 100 anys i tinguem una gran tarea per davant. En quant a l'altre, exactament igual, mantindre com està ara el nivell de la banda, de l'orquestra i de la banda juvenil, i l'escola, per supost, puesto que l'escola és el vivero, és la cantera de la societat en quant a música se refereix. Ja n'hi ha 600 socios, tens 100 músics i pico, la banda, sicilianes, cada un pensa d'una manera, hi ha gent de molts pensars, i entonces sempre n'hi ha, a lo millor, algun roce o algo que arriba un moment que estàs un poc cansat, un poc, però quan tu arribes a un puesto que va a la banda i traus allà dalt de l'escenari, pues entonces te se pasa tot. Ja és, això és lo màxim. És una banda que està dirigida per molts bons directors. La veritat és que és pels directors que després que se fan càrrec és un alivio. També, a la part, és una societat que ha cuidat molt l'escola. Comptem ara en un quadre de professors magnífic, però que han estat també de sempre. I que estan també molt involucrats en tot l'aspecte de la banda. I la veritat és que això crea un ambient de treball molt positiu, molt agradable. Jo penso, i he arribat a la conclusió, que l'única motivació és la música en si. Jo intento programar coses que siguin agradables, que tinguin cert interès musical per a poder vindre a treballar-les, que per una altra banda siguin agradables també per al públic, però que la motivació, torna a dir, arriba a aquesta conclusió que ha de partir de la música en si. Perquè si no, les altres coses són totes molt caduques. Lo perenne que durarà sempre és intentar fer música el millor i la millor manera possible. El plugim del temps, com una melodia, uneix l'excel·lència del seu art amb una ancestral tradició artística de la que són hereus i que els ha donat la responsabilitat de ser una de les bandes deganes de tot l'Estat. Però, a més, la primitiva setavense és memòria viva de la ciutat de Xàtiva i, per tant, testimoni de la història convulsa valenciana. La seva música transmet un llegat importantíssim, un clar missatge. L'art
sobreviu unint cultures, traspassant etapes, apaivajant les veus d'antigues guerres. Sens dubte, el futur necessita el seu art. Xàtiva necessita per al demà l'esperit de la música vella.